Bona tarda. Buenas tardes. Comencem a la sisena sessió dels diàlegs humanístics d'aquest curs acadèmic 2019-2020. Avui parlem de la ciència oberta a les dades obertes amb Roderic Guigó i Eduard Aibar. A què ens referim quan parlem de ciència oberta? Pot estar tancada la ciència o està tancada la ciència actual o no? Moltes institucions han fet de la ciència oberta la seva bandera. Les dades obertes han esdevingut, en aquest sentit, un dels eixos capdals de moltes iniciatives. Però les dades també representen diferents estàndards ètics, culturals i valors epistèmics diversos o nivells de privacitat i seguretat divergents. Avui d'aquest temes parlarem amb, com he dit, Roderic Guigó i Eduard Aibar. Molt breva presentació dels nostres convidats. Roderic Guigó, Premi Nacional de Recerca 2017, és biòleg computacional, és catedràtic de bioinformàtica a la Universitat Pompeu Fabra i investigador del Centre de Regulació Genòmica, CRG. Va obtenir el seu doctorat a la Universitat de Barcelona i posterior va fer estades postdoctorals a Harvard i a la Universitat de Boston i també a Los Alamos National Laboratory a Nou Mèxic. Els seus interessos científics es centren en el desenvolupament i l'ús de mètodes computacionals per a la investigació de la informació biològica codificada en la seqüència del genoma dels éssers vius. Vaig sentir en una entrevista, Roderic, que explicaves que el teu interès per estudiar els éssers vius, de fet, ve de mirar uns programes de televisió, de divulgació, quan tenies 7 o 8 anys, i especialment un programa sobre cabres, no? Una cosa així. Però, en tot cas, això és un detall així anecdòtic enmig d'aquest currículum tan impressionant. Va ser guardonat també al Premi Ciutat de Barcelona a la recerca científica als anys 2002 i 2012. Actualment dirigeix la secció de Biologia Computacional de la Societat Catalana de Biologia i és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona i de l'Acadèmia de Ciències de l'Institut de Bologna. Em sembla que ets el científic català més citat universalment, o uns dels més, però això... no volies que consti en el currículum. Eduard Aibar és filòsof de formació, però els seus estudis doctorals i postdoctorals han volcat més cap als estudis de ciència i tecnologia, Science and Technology Studies. És professor a la Universitat Oberta de Catalunya, on dirigeix el grup de recerca sobre ciència i innovació obertes. Imparteix docència als graus en Humanitats, en Ciències Socials i Antropologia i als màsters en Història Contemporània i en Filosofia per als reptes contemporanis, així com el doctorat en Societat de la Informació i el Coneixement. Ha estat professor a la Universitat de Barcelona, investigador postdoctoral a la Universitat de Maastricht, a Països Baixos, i a la Universitat de Salamanca. Ha publicat nombrosos treballs també sobre la interacció entre el desenvolupament científico-tecnològic i el canvi social i organitzatiu en àmbits com l'administració electrònica, l'urbanisme o internet. Bueno, crec que tot això ens introdueix, bueno, ens crea moltes expectatives, no? I ja dono la paraula als nostres convidats. Agraeixo a tothom, tant a ells per acceptar a venir a aquest diàleg com també al públic, i dono la paraula primer al Eduard Aibar. Moltes gràcies. Bé, doncs moltes gràcies, Tamara. Gràcies per la invitació, gràcies a la Pompeu també per organitzar aquest format d'acte, aquest cicle, i gràcies a vostès per ser aquí. Jo volia, potser el que fa el Roderic Guigó és més fàcil d'explicar que el que faig jo, així que començaré explicant primer una mica això, no? Hi ha científics com ell que estudien la vida,
estudien els gens, altres estudien les plantes, els estudien pedres, estrelles, galàxies, i també hi ha una petita tribu de científics, ens agrada de vegades dir-nos científics, que estudien precisament els científics. Estudien què fan els científics, la ciència, com es produeix el coneixement científic, com s'arriba al consens entre els científics per resoldre qüestions, problemes científics, com es produeix el desacord, les controvèrsies científiques, i aquest és l'àmbit en el que jo treballo. És un àmbit on hi ha filòsofs, hi ha historiadors, hi ha sociòlegs, però tots treballem en un àmbit que té unes tres dècades de història i que anomenem estudis de ciència i tecnologia, fora d'aquí Science and Technology Studies, i que és una mica diferent de cadascun d'aquests àmbits tradicionals, de la història de la ciència, la filosofia de la ciència i la sociologia de la ciència. Bàsicament, nosaltres intentem entendre la ciència, però tenim molt en compte el context social amb el que passa, no? Veiem com la forma com s'organitza, com es financia la ciència, com es relaciona amb l'Estat, amb la indústria, amb els militars, doncs també incideix amb la forma com, amb el tipus de coneixement que es crea, per exemple. És a dir, que aquests canvis d'organització en la ciència ens interessen especialment. I en aquest sentit, fenòmens com el de la ciència oberta, doncs, des del nostre punt de vista, és molt interessant. Què és això de la ciència oberta? Doncs, per fer una petita caracterització molt simplista, diríem que, clar, en quin sentit la ciència fins fa poc és considerada tancada? Doncs la primera cosa que hem de dir és que els científics acostumen a publicar, fer públics els resultats de les seves recerques. I això es fa normalment a través d'articles científics. Els articles científics es publiquen en revistes que són accessibles a través de les biblioteques, però la major part d'aquestes revistes no són accessibles des d'internet per qualsevol persona i per qualsevol científic. Únicament si es tracta d'un científic, si la seva universitat està subscrita, és a dir, paga a l'editorial corresponent el dret per consultar aquella revista. Llavors, fa uns 20-30 anys es va començar a pensar que, donat que teníem aquest instrument nou, internet, que permet accedir fàcilment a la informació, per què no totes les publicacions científiques no podrien estar accessibles a través d'internet. I aquí va començar el moviment que en anglès es deia open access, accés obert, que en principi jo crec que és un dels orígens d'aquest concepte de ciència oberta. Però més endavant van començar a sortir iniciatives i projectes que deien, bueno, però per què només publicar, per què només posar en obert d'aquesta forma els resultats de l'activitat científica, els articles? Per què no posar altres coses, per exemple, les dades que es fan servir per obtenir aquests resultats o fins i tot els instruments, i en aquest sentit el programari. I tot això, tot aquest àmbit de coses, és el que normalment s'aglutinen amb el terme aquest de ciència oberta. En relació, una mica en confrontació amb el model clàssic, on, com dic, només una part de l'activitat científica s'acaba publicant i, a més, només una part d'aquests articles són accessibles en obert. Molt bé, bueno, veig que sóc el conillet d'Índies teu, no? Exacte. Clar, els científics treballen amb conillets d'Índies, ell estudia els científics, jo sóc el conillet d'Índies de l'Eduard. Aleshores, una mica potser el que faré com a conillet d'Índies és explicar la meva experiència en tot aquest món d'obertura, no? de dades, de ciència, de software en particular, que és el camp en el que jo treballo. Treballo en el desenvolupament de programes informàtics per analitzar la seqüència del DNA. I el meu contacte amb aquest món de l'obertura del software, que explicaré com era del software lliure, que es diu, va venir per primer cop quan vaig anar, després d'acabar la tesi, vaig anar als Estats Units i jo estava acostumat, com potser molts de vosaltres, a quan tu agafes una cosa, has de pagar per fer-la servir, no? O per comprar-la. Pagues per obtenir un programa. Compres el Word i has de pagar per comprar-lo, o fas la pirateria, però en teoria l'has de pagar, o quan compres un programa d'ordinador pagues per fer-lo servir. I em vaig adonar en el laboratori que jo vaig anar a treballar que hi havia molts programes que no es compraven, que ja en aquell moment, estic parlant de finals dels anys 80, a través de internet o l'equivalent que hi hagués en aquell moment, tu podies, en alguns casos, anar
i un programa que et feia falta, et connectaves, el descarregaves d'una manera molt més complicada de com es fa ara, amb altres protocols que no són el web, però aquí volem que el resultat era el mateix, no? I aquest és un moviment que en aquells començava poc abans, que va ser sobretot creat per molta gent, no? Per un científic, que es diu Richard Stallman, que estava a l'Institut de Tecnologia de Massachusetts, al Laboratori d'Artificiència Artificial, ell va desenvolupar uns programes. Vaig fer servir el primer programa que vaig fer servir era un programa que es diu Emacs, que és un editor de textos, que era gratuït, que no havies de pagar i ell va, el seu projecte era crear un sistema operatiu que fos totalment obert, fos lliure per tothom, que no s'hagués de pagar i que no tingués cap restricció en la seva utilització i distribució. Un sistema operatiu és el programa més important dels ordinadors, és el programa que dirigeix l'execució de tots els programes, i segurament heu sentit parlar de sistemes operatius, el Windows, no? El macOS, el Linux, són els sistemes operatius més utilitzats avui en dia, no? I ell va crear aquest projecte, l'Institut de Tecnologia de Massachusetts, precisament per desenvolupar una alternativa als programes que s'havien de pagar. Va crear una fundació que es deia la Free Software Foundation, que tenia com a objectiu, jo crec que ho llegeixo aquí, que era per tal de promoure la llibertat universal d'estudiar, distribuir, crear i modificar el software, i que la distribució d'aquest software no estigui subjecta a cap restricció addicional. I va crear una llicència de distribució que es diu GPL, GNU Public License, que és una llicència de distribució que s'ha utilitzat molt en el món de la distribució de software, no? I de fet és aquesta idea, no? de que una gran part del software que creem, sobretot aquell que es crea finançat per projectes públics, és un software que pertany a tothom, que tothom ha de poder tenir, que ningú ha de veure restringit la seva capacitat d'accedir-lo o d'utilitzar-lo, de modificar-lo, i que no pot imposar restriccions. És a dir, jo si faig servir aquest software i desenvolupo un programa que fa servir aquest programa, el programa que jo desenvolupo no pot tenir restriccions addicionals, no? Des del meu punt de vista, gràcies al fet de que jo pràcticament porto treballant en aquest camp, doncs, no sé, 30 o més anys, 30 anys, més de 30 anys treballant en aquest camp, pràcticament no he pagat mai per cap programa. Tots els programes que utilitzem i que no utilitzem molts són programes que es distribueixen sota aquesta llicència o llicències similars, no? I ha tingut un gran impacte en el nostre camp, en el camp de la bioinformàtica, que ha esdevingut en part per això, perquè és un camp en el qual pràcticament tot el software és obert, és un camp que ha experimentat una explosió descomunal comparat amb altres camps. I una cosa que volia dir, potser per acabar aquesta presentació d'allò, és que tendim, i això se m'ha ocorregut abans, parlant amb tu, no? que la Tània, que a vegades pensem que les qüestions socials no tenen molt a veure amb com funciona la ciència, però, i això potser l'Eduard no estarà d'acord, però en realitat tot aquest moviment del Free Software Foundation té molt a veure amb els moviments dels hippies. És un moviment no només tecnològic, era també un moviment ètic, no? Era un moviment ètic, no? De la gent alternativa, dels hackers. El Richard Stallman aquest vivia al seu despatx de l'MIT, del Laboratori d'Artificiència Artificial, no? I crec que el que vol dir això és que coses que no som conscients que poden tenir un impacte, perquè l'impacte del software lliure ha estat descomunal, en l'element científic, té en cert sentit una de les motivacions o dels orígens és precisament en un moment social alternatiu que volia també un canvi ètic del món, no? Jo crec que això era remarcable. Però no és només una qüestió ètica, és que en realitat nosaltres fem servir el software lliure perquè és millor que el software que podríem fer servir pagant. És millor que el software que podríem fer seguir pagant, primer perquè hi ha una cosa que és molt important a la ciència avui en dia, que és la reproducibilitat. Quan jo obtinc un resultat, vull que aquest resultat pugui ser reproduït per qualsevol altre grup, a qualsevol altra part del món. I si jo puc pagar un programa per obtenir un software, però un científic de l'Índia no pot pagar aquest programa, no pot reproduir els meus resultats. Per tant, el fet que el software sigui lliure és essencial
per l'avenç de la ciència. I, bueno, jo, amb aquesta és la meva experiència original amb aquest món del software que nosaltres desenvolupem tot sistemàticament, que hem desenvolupat, és lliure, no hem guanyat mai cap euro, que no està malament guanyar diners, que no està malament guanyar diners fent software. Una cosa que vull enfatitzar en això és que aquest projecte no vol dir que no eventualment no puguis cobrar pel software. Tu pots cobrar pel software, però si tu algú te'l compra, aquesta persona té dret a distribuir-lo com vulgui. En particular, té dret a distribuir-lo gratis. No, em sembla molt bé el que dius, però ja hem discutit alguna altra vegada que jo crec que en aquest cas el teu cas particular i l'àmbit de la bioinformàtica potser no és extrapolable a altres àmbits, el que està passant en altres àmbits, fins i tot dintre de la biomedicina, jo diria. I en aquest sentit m'agradaria dir una cosa que potser sona una mica a una botada, no? Però quan jo explico, diguem-ne, quina és la imatge de la ciència que tenim nosaltres després d'aquestes tres dècades d'aquest estudi empíric sobre l'activitat científica, els seus vincles amb altres agents socials, la primera cosa que dic és que el que hem descobert és que la ciència no existeix. I el que volem dir amb això és que abans es pensava, o encara es pensa potser, que la ciència és una mena d'àmbit monolític, no? I que totes les ciències comparteixen una mateixa cultura epistemològica, una forma similar de veure el coneixement, un mètode, no? Científic únic, etc. I el que s'ha vist en les darreres dècades és que això no és ben bé així, és a dir, que dintre de la ciència hi ha una multiplicitat de ciències, cadascuna amb cultures epistemològiques pròpies, amb formes diferents de construir, d'arribar al consens, de mantenir controvèrsies, de desenvolupar teories molt diferents, i cadascuna d'elles amb mètodes específics. No? Llavors ja, això del mètode científic, si aneu per exemple a Wikipedia, que després en parlaré una mica, i busqueu un mètode científic, veureu que la major part d'idiomes, els més importants, els que jo he consultat, ja no es diu és un mètode, es diu és un conjunt de mètodes, no? que diferent, no? Però ja no hi ha una idea de la ciència com una entitat única. No? I de fet, quan explico això, els resultats una mica del que la nostra visió de la ciència, la segona cosa és que la ciència és un fenomen històricament molt canviant, no? I que tendim a pensar que durant els quatre segles, des de la revolució científica del segle XVI-XVII, doncs la ciència és més o menys una cosa única i ha canviat moltíssim. No? I sovint ens oblidem que potser el científic més important de la història, Isaac Newton, doncs no només treballava sobre la gravetat, sobre astronomia, sobre òptica, també escrivia sobre alquímia. Alquímia, una mena d'intent medieval per transformar metalls a partir de reaccions químiques en or. No? Per ell, llavors, això era ciència. Per ell era això tanta ciència com l'astronomia o l'òptica. Des del nostre punt de vista, això és una aberració, i la major part de històries de la ciència que parlen de Newton no esmenten mai aquesta part de Newton. Per ell era tan ciència el que feia. Això què vol dir? Que hi ha coses que fa tres segles consideràvem ciència que ara no diríem que són ciència. I el més segur és que d'aquí un segle o d'aquí poques dècades, coses que actualment fem dintre de la ciència, no sé, per posar un exemple, que ja és una mica controvertit de vegades, teoria de cordes en física, no? Doncs hi ha gent que diu, bueno, això ben bé no és ciència, perquè no té cap forma de contrastar-se empíricament. Bueno, igual d'aquí tres dècades, doncs això ja no es considera ciència. Vull dir que la ciència és un fenomen canviant, no? I en aquest sentit també és canviant en un altre aspecte, i és que la forma com la ciència ha estat organitzada, ha estat encaixada en la societat, com ha estat finançada, com ha estat ensenyada, ha canviat molt. No? Hi ha hagut diverses fases en la història de la ciència, i actualment hi ha una darrera fase, segons molts historiadors, sociòlegs, filòsofs, que anomenem l'època de la privatització de la ciència. I això és un fenomen, diguem-ne, que es considera originari dels anys 80 del segle XX, una mica amb el sorgiment del que s'anomenen polítiques neoliberals en altres àmbits, diguem-ne, de la societat, i també està afectant a la ciència. Llavors, al contrari del teu àmbit, hi ha molts àmbits
on el tema de les patents, per exemple, les patents no només sobre software, sinó que s'estan patentant fins i tot mecanismes de diagnòstic en molts àmbits de la medicina. No? S'estan patentant éssers vius, seqüències d'ADN, s'estan patentant fins i tot mètodes abstractes de fer coses. No? I tot això, de vegades, sí que és aquesta tendència a privatitzar, a comercialitzar, a fer del coneixement científic alguna cosa que es pugui comprar i vendre, va una mica, de vegades, a la contra d'aquest imaginari, d'aquesta voluntat d'aconseguir una ciència veritablement oberta. No? Jo, bueno, amb el que has dit que és veritat, que tens raó amb el que has dit, que jo parlo de la meva experiència, la meva experiència és molt esbiaixada en un camp en el qual la obertura és possiblement un dels camps en els quals s'ha fet més èmfasi en la disseminació dels resultats, de les anàlisis, dels programes, de les dades, de forma tan oberta com sigui possible. I és cert que en altres camps no és així. Per exemple, hi ha un camp, el nostre camp és la bioinformàtica, hi ha un camp que és la quimioinformàtica, que té a veure amb l'estudi de les molècules. Aquí totes les bases de dades i tots els programes has de pagar per utilitzar-los, o abans, o fa anys, i d'aquesta manera. I jo crec que la diferència de l'impacte està clara. Si busqueu bioinformàtica a internet i busqueu quimioinformàtica en anglès, veureu la diferència entre ordres de magnitud, el nombre de pàgines en les quals apareix el terme bioinformàtica que apareix el terme quimioinformàtica. Perquè és veritat que hi ha mètodes i metodologies diferents, però jo crec que el nostre exemple és un exemple de lo positiu que és el fet de que allò que nosaltres fem servir sigui disponible a tothom amb el mínim nombre de restriccions possibles. I estic d'acord amb tu que és cert que la ciència és una cosa que canvia i en particularment el finançament de la ciència. És cert que el finançament de la ciència ha canviat des de fa 400 o 300 anys. Ara, en aquests moments, el finançament, o una gran part del finançament de la cerca és públic, amb alguns o no, però fins i tot en el cas no és públic, i el finançament públic de la ciència vol dir que els propietaris són els ciutadans, que són els que paguen. És a dir, els que esteu pagant els nostres sous sou vosaltres, els que esteu pagant la nostra feina sou vosaltres. Per tant, jo diria que és que vosaltres sigueu els propietaris. No sé, no puc entendre que algú consideri que algú que paga per una cosa no sigui el propietari d'aquesta cosa. No? Per tant, no és una qüestió per mi ni tan sols que pugui ser gairebé discutida, no? És una qüestió que cau pel seu propi pes. Si jo faig una cosa amb els diners que vosaltres em pagueu, vosaltres teniu dret a tenir accés a aquesta cosa, sense cap restricció addicional. Per tant, el que jo faig, els programes que jo faig, les dades que jo obtinc, els articles que jo publico amb aquestes dades i amb aquests programes, han d'estar disponibles per vosaltres sense cap cost addicional que ja pagueu quan em pagueu el finançament de la meva recerca, el meu sou, el meu laboratori, etcètera, etcètera, etcètera. No? Jo crec que aquest és un... Ara, el que dius això de la privatització de la ciència, repeteixo, és possible que hi hagi alguns camps en els quals això passi, però fins i tot moltes empreses privades que fan recerca no tenen cap inconvenient en distribuir les dades de forma pública, al contrari. Ara, per exemple, jo estic en un projecte que el finançador es diu el Human Cell Atlas, que el finançament principal ve del Chan Zuckerberg, de la fundació. El Zuckerberg és el propietari de Facebook. No? Ell subvenciona i les condicions de l'acord són que totes les dades que es facin en aquesta recerca i tots els resultats d'aquesta recerca i els programes que surtin d'informàtics han d'estar open access, han de ser accessibles a tothom sense que hi hagin barreres addicionals, i la barrera addicional més important és haver de pagar pel seu accés. Sobre això que aquest balanç, aquest equilibri entre ciència pública i privada, sí que tinc algunes dades. Diguem que durant el segle XX s'ha mantingut un cert equilibri entre la ciència pública i la privada. La privada vol dir, bàsicament, la ciència feta per empreses. Però des de fa dues, tres dècades, dels anys 80, això ha canviat. I les darreres, les darreres,
les darreres xifres que tinc jo als Estats Units, el 60% de la recerca està finançada per fons privats, està finançada per empreses, i a nivell global són 2/3 aproximadament. Això no vol dir que no es faci a universitats, perquè de vegades es fa a universitats amb contractes de col·laboració, perquè moltes empreses, per exemple, en l'àmbit farmacèutic, el que estan veient és que les primeres fases en la recerca sobre nous medicaments tenen molt risc econòmic, perquè evidentment tu inverteixes en un nou tractament contra la malària i tothom que estigui implicat en ciència bàsica sap que pot ser que trobis alguna cosa i pot ser que no la trobis o que sigui molt complicada. Llavors aquestes parts que tenen més risc són les que intel·ligentment es subcontracten, entre cometes, a les universitats. Llavors, ja, per exemple, a Europa hi ha una de les iniciatives més importants de col·laboració entre la indústria farmacèutica i la recerca pública, que es diu IMI, la iniciativa de medicaments innovadors, no? I jo estic ara estudiant precisament amb un doctorant alguns dels projectes d'aquest programa, i el que veiem és que realment passa això, que les empreses subcontracten, deixen aquesta primera fase de la recerca, que és la que té més risc en el sentit econòmic a les universitats, tot és en obert, tot es comparteix, però en el moment on una cosa ja passa a un estadi de desenvolupament on l'empresa veu que ja pot tenir una possible explotació comercial, llavors les dades es tanquen. O sigui, ja estan obertes durant un temps, però quan l'empresa ensuma que ja hi ha possibilitat de rendiment econòmic, allò es tanca. Però en qualsevol cas, jo crec que sí que és important, de vegades pensem això, que la major part de la recerca que es fa és pública, i és pública en el sentit d'estar finançada per organismes públics, i això ha deixat de ser cert. A nivell global ha deixat de ser cert i té conseqüències. Té conseqüències que van més enllà d'això que estem parlant. Té conseqüències que qualsevol persona que estigui actualment en el món universitari jo crec que pot veure, perquè el llenguatge empresarial del management, de la gestió, doncs ha invadit el món de la universitat. No? Ja, de vegades ja no es parla d'estudiants, es parla de clients a les universitats. Ja no es parla de recerca científica, sinó de producció científica, no? De la productivitat científica. No? Fins i tot la forma com es mesura la recerca ha canviat moltíssim. Actualment, bàsicament es fa tot, la recerca que fem els investigadors, els professors universitaris, es fa en funció d'índexs quantitatius que ens mesuren bàsicament com si fóssim una fàbrica de Coca-Coles. I llavors, se suposa que si tu produeixes 3 articles l'any i el company del costat en produeix 6, ell és millor investigador que tu, i a més és el doble millor que tu, perquè produeix així. Bueno, això és una exageració, però passa molt això. I darrerament això ha arribat a uns límits tan increïbles que científics de tot el món, inclús els premis Nobel, han fet diversos manifestos dient que no es pot avaluar la recerca, valorar la recerca amb aquesta forma de productivista, diguem-ne, de veure la ciència, no? Que això crea crear fenòmens aberrants dintre de la mateixa ciència. No? Però jo sí que crec que aquesta privatització de gran part de la ciència està tenint conseqüències en el tipus de coneixement que es fa i per tant, en el tipus de ciència que s'està fent. No? Per exemple, en l'àmbit farmacèutic, recordo fa poc, han sortit alguns articles que miren en quins àmbits, en quines malalties en general la indústria farmacèutica global inverteix i quines són les malalties que realment tenen més necessitat social a nivell planetari. No? I clar, hi ha una discrepància molt gran, perquè les companyies farmacèutiques se centren especialment en aquelles malalties no només que afectin a molta gent i que siguin greus, sinó que puguin tenir un cert rendiment econòmic. No? Bueno, no estic dient que tota aquesta recerca farmacèutica privada sigui errònia o sigui falsa, no, però simplement que els objectius són lleugerament diferents de fer una recerca pública cap a un nou medicament o fer-la privada. Hi ha interessos diferents, no? I això acaba marcant. No? Jo estic d'acord que la ciència s'ha professionalitzat i que d'alguna manera s'ha dotat un model empresarial, això està clar, i que aquest model empresarial d'avaluar beneficis té molts
problemes i que no estic segur que sigui una bona manera d'avaluar la recerca. I a mi l'introducció de tota aquesta terminologia empresarial no em fa particularment feliç. Tot i així, jo no veig un problema en que les companyies inverteixin en recerca. Jo crec que la recerca és positiu que qualsevol persona consideri que val la pena saber com és el món, algun àmbit del món, i tingui recursos, persona o institució, els inverteixi, no? És a dir, no em sembla malament que el Zuckerberg inverteixi, no em sembla malament que el de Windows, com es diu, el de Bill Gates. El Bill Gates, per exemple, té una de les fundacions filantròpiques més importants del món. No em sembla, em sembla un bon exemple comparat amb els comportaments que tenim més locals, no? I en realitat, repeteixo, molta de la recerca finançada per aquestes institucions privades està subjecta als mateixos tipus de condicionants que la recerca finançada públicament, i jo pràcticament no la distingeixo. El que fa és que és veritat que les empreses, el cost d'un medicament és molt gran, i és cert que les empreses farmacèutiques la recerca bàsica la intenten treure, que és la seva funció. La funció de les universitats i dels centres de recerca és fer recerca bàsica perquè altres actors de la societat puguin utilitzar aquesta recerca bàsica per produir beneficis per a la societat. En principi, suposo que una vacuna contra el coronavirus seria una cosa positiva, no? Si una companyia farmacèutica la desenvolupés, no? I el desenvolupament d'aquesta medicina no seria possible sense els laboratoris públics o privats que ja estan treballant a tot el món. Perquè, a veure, als Estats Units parlem de sistema públic, però moltes universitats són privades, però en realitat que siguin privades és irrelevant perquè fan un servei públic, no? I el que passa és que les universitats no és la seva funció, ni tenim la infraestructura, ni tenim la capacitat de produir medicines. No sabem, no tenim, no és la nostra funció, i és normal que les empreses vulguin guanyar diners per sobreviure. O sigui, jo no veig que sigui incompatible una cosa amb l'altra. Em sembla una tendència pitjor aquesta obsessió que es té perquè nosaltres, els científics que treballem als centres més públicament, fem recerca aplicada, quan en realitat la nostra funció no és fer recerca privada, la nostra funció és fer recerca bàsica perquè altres actors de la societat se n'aprofitin, en teoria, en benefici de tota la societat. Però ens estem desviant del tema de ciència privada oberta, no? No, perquè sí que hi ha una relació, perquè clar, durant molt de temps, o sigui, ciència privada vol dir sobretot ciència tancada, o sigui, ciència protegida per patents o ciència que no es fa pública. No sempre és així, no? Però sí que hi ha alguns fenòmens que jo abans he esmentat a Barrans que ara m'agradaria comentar breument, no? La revista més important en el món de la medicina, bueno, segons tinc entès, és el New England Journal of Medicine, no? Potser la més important. Aquesta revista fa pocs anys va canviar una política que tenia molt estricta perquè els revisors dels articles, quan un científic envia un article a una revista, l'editor fa un primer filtre, es mira l'article, si ve que té sentit, l'envia a 3 o 4 experts que han de decidir, experts en la matèria, han de decidir si l'article realment té sentit, si les dades estan bé, i això és el filtre bàsic, això es diu el peer review, la revisió per parts, i és el mecanisme bàsic de qualitat en la publicació científica. Doncs aquesta revista tenia una política per als articles relatius a nous medicaments que deia que els revisors d'aquestes revistes havien de tenir vincles amb la indústria farmacèutica, evidentment, perquè podrien tenir interessos a la seva hora de valorar, no? Aquesta política fa uns anys, no sé si 6 o 7 anys, la van haver d'abandonar, bàsicament perquè no troben ja investigadors universitaris en l'àmbit de la medicina, desenvolupament de farmacologia, desenvolupament de nous medicaments, que no tinguin vincles amb alguna indústria farmacèutica. Aquesta política ha estat abandonada. Això pot tenir implicacions, evidentment, en la qualitat de les avaluacions. Un altre fenomen encara més preocupant, el fenomen dels autors fantasma. Això en anglès es diu ghost authors. I és una cosa molt curiosa que suposo que molts no coneixereu.
Les companyies farmacèutiques, a l'hora de comercialitzar un medicament, i jo crec que per passar alguns filtres també previs per que sigui aprovat per les autoritats sanitàries, requereixen que hi hagi publicacions científiques sobre l'eficàcia d'aquell medicament. O sigui, no només els anàlisis clínics i tot això, sinó que hi ha d'haver alguna publicació. No? Llavors, les companyies farmacèutiques, des de fa dècades, el que fan és truquen, contacten a un professor universitari i a canvi d'una mòdica quantitat, que pot ser 20.000, 30.000, 40.000 dòlars, li demanen que posi el seu nom com a coautor de l'article perquè en l'article hi hagi algú que no sigui membre de la indústria, diguem-ne, de la seva pròpia empresa. No? Això es diu, és a dir, són autors, professors universitaris, investigadors, que cedeixen el seu nom a canvi de diners, que en teoria s'ho han mirat i han vist que no hi ha res d'estrany, però la majoria ni s'ho miren, i això es diuen autors fantasma. I es calcula que de tots els articles que es publiquen sobre nous medicaments, al voltant del 50% d'ells tenen autors fantasma. No? Això és una cosa realment important i hi ha especialistes en el meu àmbit que estan precisament estudiant ara mateix això. I la tercera cosa és un exemple, jo ho trobo divertit. No? Fa un parell d'anys es va publicar a una revista molt important de nutrició, crec que es diu Nutrition and Health, una cosa així, una de les més importants del món, de fet. Un article fet per uns investigadors d'un hospital de Madrid, un hospital important, no recordo, un hospital públic. I l'estudi tenia per títol que bueno, en anglès és més divertit perquè però no recordo exactament, però era com el consum de pernil ibèric millora el risc cardiovascular d'això. No? I, clar, és un article que va sobtar perquè la major part d'estudis sobre el consum de carn processada i el pernil ibèric, que és carn processada, doncs, diuen que hi ha un increment del risc cardiovascular. No? I aquest article deia que no. L'article estava, metodològicament, era molt discutible perquè estava fet a partir de 20 persones a les quals s'havia tiborrat de pernil, diguem-ne, durant 2 mesos. O sigui, metodològicament, perquè jo no soc especialista, però algú em va dir que, home, jo no s'aguantava gaire, però bueno, havia estat publicat en una revista important. Però el més important de tot això no és que estigués bé o malament, és que als articles científics hi ha una part on tu, com a autor de l'article, has de dir si tens interessos creats en el... No? Si estàs estudiant, per exemple, això, doncs, si tens alguna vinculació, jo què sé... I allò es diu disclosure, no recordo què, però... I llavors els autors havien posat nothing to disclosure, no? Que vol dir no tinc cap mena. Clar, la primera nota de l'article deia qui havia pagat aquell article. I era l'Associació Espanyola de Productors de Productes Ibèrics, no? O sigui, clar, que per mi el que és sorprenent és que l'editor d'una revista tan important de nutrició doncs, bueno, deixés passar això i com a mínim no posés allà, home, aquest article ha estat finançat per aquesta entitat. No vol dir que això, que l'article... O sigui, però bueno, són, insisteixo, de les tres coses que he esmentat, aquesta és la més important, és una anècdota, no? Però les altres dues sí que són importants. Bueno, jo estic d'acord, per fer, però una mica com a reacció, com una reacció des de la comunitat científica d'aquests abusos que existeixen. Fa poc un científic català molt famós va haver de resignar de la seva posició a Nova York precisament perquè no havia fet els disclosos, no? perquè en els articles no havia fet res malament, els articles no estaven malament, els articles estaven bé, tot, possiblement tot era correcte, però en alguns d'aquests articles tractaven d'un medicament produït per una companyia de la qual ell havia estat consultor. No hi ha res dolent en això. El que passa que l'obligació que tenia des de la universitat i des de la revista era que, si hi havia algun conflicte d'interès, això s'havia d'especificar clarament. I ell, possiblement sense voler, diria perquè no té cap transcendència, no hagués afectat en res, no ho va fer, es va oblidar. I això li ha tingut un cost bastant gran, personal, no? En el sentit que l'han fet resignar de les posicions que tenia de molta responsabilitat. No? Però com deia, com a reacció a aquesta... Això prové una mica de que aquest model de publicació està controlat per unes editorials, no? I
aquests editors i els revisors, que tenen molt poder a l'hora de decidir quines coses es publiquen i a quines revistes es publiquen. I això és molt important per nosaltres publicar. Potser heu sentit, no? Publicar un article a Nature, un article que es diu Nature of Science, és, no sé, com si ens donessin els cantants, doncs això a l'Eurovisió. Bueno, potser és un mal exemple, jo què sé. Però és un gran èxit. No? I com a reacció a això hi ha un moviment que cada vegada és més important també de publicar els articles de manera totalment lliure. No? I una tendència, sobretot també en el meu camp, que en pocs anys s'ha imposat i que també sorgeix una mica d'aquesta cultura alternativa, és de depositar els articles abans d'enviar-los als revisors i a cap revista a un lloc públic on la gent pugui accedir. Això va començar a Los Alamos National Laboratory, que per cert és un laboratori de recerca militar, que vol dir que les coses no són tan clares com sembla, on els físics depositaven, una cosa que es deia X-Archive, depositaven els articles que escrivien allà perquè tothom els mirés abans de publicar-los a les revistes. Això en biologia va ser molt mal rebut perquè molta gent pensava que bueno, si jo poso així abans de mirar una revista, algú pot copiar aquests resultats i enviar-los abans que hi hagi una revista i jo perdré el crèdit, però en realitat és al revés. Un cop ho has posat a un lloc, tothom sap que aquest crèdit és teu. I de fet, això del BioArchive aquest ha tingut un èxit molt, molt extraordinari en biologia. L'any va començar l'any 2015, en aquell moment s'enviaven uns 60 articles per mes al BioArchive. El desembre del 2019 es van enviar 30.000 articles. 30.000 articles de biologia al BioArchive. I de fet, ara fins i tot les institucions, tant a Europa com a Estats Units, les institucions que financien la recerca en fons públics, jo parlo sobre la recerca pública, obliguen a que nosaltres publiquem els articles en revistes que es diuen Open Access, revistes a les quals tothom pot accedir sense pagar. O sigui, tot el que jo publico que està financiat per fons públics, que és la major part de coses, qualsevol dels que esteu aquí pot accedir-hi lliurement. No heu de pagar res, aneu a fer un clic i baixeu l'article. No? De fet, aquest model és obligatori. Els Instituts Nacionals de la Salut dels Estats Units i l'European Research Council, la institució europea que financia la major part de la recerca, obliguen a depositar aquest article en aquests depositoris públics entre 6 mesos i un any després de que hagi estat inicialment publicat. No? Això té un cost per nosaltres, que també s'ha de tenir en compte. A mi publicar un article em pot costar 3.000, 4.000, 5.000, 6.000 euros. Clar, el fet de que no pagueu a la gent que accedeix, el fet de que no siguin els lectors els que paguen l'article, vol dir que algú l'ha de pagar, perquè les revistes han de viure d'alguna cosa, no? Doncs el cost ens toca als investigadors i és normal, ha de ser simple un cost que s'assumeix dins els costos de la recerca. Però per això aquestes alternatives dels repositoris lliures, on la gent lliurement, sense pagar, deposita els articles i la gent, sense pagar, els pot llegir. No? I això és un moviment que diria jo que ha arribat fins i tot el moment en què un dels projectes en els quals jo estic participant, que és un projecte americà, m'obliguen a que els articles els posi al BioArchive tan aviat com els vagi a enviar a una revista. És a dir, que tan aviat com jo tinc un resultat que considero que és valuós, ha d'estar immediatament disponible per tothom. Sí, els projectes, jo crec que els projectes europeus actualment també obliguen a coses així. De totes formes, ara que has esmentat el del preu, el cost de publicar, d'editar un article, de publicar un article, a mi m'han dit que és aproximadament d'uns 500 euros. 400. És el benefici, no? Sí, clar, és el benefici de les editorials. O sigui, les editorials acadèmiques, que de fet el món de les editorials acadèmiques són les que tenen les propietàries d'aquestes revistes científiques, que n'hi ha milers de revistes científiques, no? I també de llibres. El món de l'editorial acadèmica està controlat per 5 empreses que controlen la major part de revistes. Tinc aquí els noms, però bueno, Elsevier, Sage, Wiley Blackwell, Taylor & Francis i Springer. Aquestes 4-5 empreses són les empreses més rentables del món, perquè la mà d'obra, és a dir, els científics, els que escriuen els articles, no la paguen. La paguem nosaltres, la paguem entre tots, ens pagueu vosaltres. No? Però ells no paguen la mà d'obra, no paguen ni els revisors, és a dir, aquests altres professors, els que s'envien, tampoc els paguen. És a dir, és un model de negoci perfecte. Sí, tu no pagues els que produeix. Jo per publicar a més, no em paguen, jo he de pagar. O sigui, la universitat està pagant, ens està pagant al Rodrigo i a mi perquè escrivim articles que
publiquen aquestes editorials i després la universitat ha de comprar a aquestes revistes, a aquestes empreses, l'accés a les revistes a través de les seves biblioteques. És un negoci perfecte. I llavors, no, per però bueno, aquestes alternatives, per això, sí, per això la Bayer Caef i tot, sí, sí, tot aquest moviment que vol anar alternatiu en aquest model que és una mica abusiu. Però a més, però dintre d'això, clar, feta la llei, feta la trampa, que es diu, ara ja han sortit empreses que han dit, clar, perquè moltes d'aquestes revistes, d'aquestes cinc grans editorials, són tancades, no totes, però moltes són tancades. És a dir, són revistes que només accedeixes a través de subscripció. Però ara han sortit empreses que han dit, no, anem a fer revistes d'open access a canvi de pagament. Això, de vegades, aquest model es diu Golden Open Access, però bueno, aquest tipus d'editorials a les que em refereixo són una mica més complicades perquè el que fan és una mena de trampa que consisteix en que no hi ha cap mena de revisió. És a dir, tu envies l'article, pagues i al cap de 3 dies està publicat. El procés normal de publicació d'un article científic és que tu envies l'article, l'editor igual triga 1 mes, en el meu àmbit, de vegades 2 mesos, en què et responguin, després passa procés de revisió i això pot durar 6 mesos o més. No? No sé, en el, no? Exemples d'anys. En aquestes revistes diuen que passen a l'article de revisió i al cap de 2 dies, cosa que és impossible, diuen, no, els revisors han dit que ok, a més no et passen cap mena d'informe, perquè normalment et passen l'informe dels revisors, aquí no, i l'article surt publicat si pagues, evidentment, i paga. I aquestes revistes es diuen, es va acunyar el nom de revistes predadores, predatory journals, revistes depredadores, perquè l'única cosa que busquen és són els diners. I com que ara tots tenim aquesta mena de pressió institucional, universitària i de vegades per als finançadors de la recerca de publicar els articles en revistes open access, doncs molta gent, només que siguin 1.000 persones que piquin per a una d'aquestes editorials, és un negoci rodó, perquè aquestes sí que no paguen, no tenen cap mena de despesa. 500 o 300 dòlars que costa la publicació, et fan pagar 500, 600, 700, 800, depèn de la revista, i és bàsicament una estafa. El que passa és que un científic americà que va ser el que va fer el primer estudi i va fer fins i tot una pàgina web on sortien aquestes empreses, que són centenars, i nosaltres rebem cada dia missatges que et diuen publiquen aquesta revista Open Access, a més tenen uns noms molt curiosos, i aquest científic que va publicar la llista de seguida va ser demandat per moltes d'aquestes empreses i ha hagut de retirar-la, perquè clar, era una persona, un professor, i et venen 3 demandes de milionàries, perquè estan parlant de molts diners en joc, i l'ha hagut de retirar. La llista circula i més o menys es pot trobar, però ella no la manté ningú, de fet. Perquè, de fet, la frontera entre aquesta depredació i la depredació, diguem-ne, de les revistes normals, o sigui, sí que hi ha algunes coses que són molt diferents, però d'altres no està molt clara. I llavors elles, moltes d'aquestes diuen, no, sí que tenim una certa revisió, perquè no sé què, però és molt ràpida i no sé què. Però bueno, i feta la llei, feta la trampa, ara tot aquest negoci de... De totes maneres, clar, això té un impacte relatiu present. Per fer front a això, en realitat, en els llocs una mica més seriosos ja no es té en compte aquest tipus de nombre d'articles, sinó que demanen quins són els teus 4 o 5 troballes més importants i no el nombre de fet, en alguns llocs està prohibit, fins i tot que poses tot, et demanen només 5 o 6 articles, els que consideres tu els més importants de la teva carrera, a l'hora d'avaluar-te, perquè això té importància, sobretot a l'hora de promocions professionals des de la carrera, és a dir, acabes la carrera, normalment acabes la tesi, vull dir, llavors busques un lloc per fer una estada postdoctoral i perquè t'agafin en un lloc bo, doncs has de tenir una mica de currículum, d'articles, i quan acabes la postdoctoral vols buscar una posició una mica més fixa i per això també has de tenir un bon currículum. I una mica com que hi ha aquesta idea de mesurar el currículum per el nombre d'articles que publiques i tot això, per això sorgeixen aquestes iniciatives que permeten, a més de veure, estan més aplicades a països en desenvolupament com la Índia, la Xina i aquests llocs que no en el nostre entorn, on en realitat possiblement
aquests articles al teu currículum fan més mal que bé. És a dir, si tu has publicat i ho poses en el teu currículum, nosaltres, per exemple, jo no avaluaria positivament un currículum d'algú que publica en aquest tipus de revistes. És a dir, que és cert que hi ha un problema, és cert que hi ha un problema amb la publicació, sempre hi ha un problema quan un nombre petit de persones controlen el comportament de la majoria, perquè això indueix a aquest tipus de pràctiques són negatives en realitat, no? I jo crec que tots aquests moviments que sorgeixen una mica des dels investigadors per fer que tot sigui quan més obert possible, quan sigui gairebé impossible controlar-lo per unes poques persones, crec que són moviments positius i que van en favor de la ciència i en favor de tothom, no? Perquè quan és millor la ciència, en teoria és millor els resultats de la ciència per la societat i pels ciutadans, no? Jo, en aquest sentit, bueno, no sé si, jo crec que ja estem acabant i m'agradaria acabar esmentant un altre àmbit en aquest sentit que sí que va en aquesta direcció, en aquesta bona direcció, que és Wikipedia. Jo he fet durant alguns anys, els darrers anys, he dirigit un parell de projectes de recerca sobre Wikipedia, però sobre la ciència que hi ha a la Wikipedia, no? Perquè bueno, el primer que m'agrada dir quan parlo d'això és que actualment Wikipedia és la principal font d'informació científica per al públic general, per a la població. És a dir, que la gent quan vol saber alguna cosa sobre el bosó de Higgs, sobre el Big Bang o sobre el coronavirus, el més probable és que vagi a Wikipedia o vagi a Google i a través de Google anirà a Wikipedia perquè és la més consultada. No? Durant molt de temps hi ha hagut la idea de que Wikipedia era una cosa poc fiable, perquè com que pot escriure qualsevol cosa que és certa, o sigui, qualsevol de vosaltres ara mateix entra a Wikipedia i pot editar l'article i posar el que vulgui, el que passa és que també el veuran moltes persones que podran corregir el que posi si creuen que no està bé, doncs Wikipedia és actualment la font d'informació científica més important que hi ha. I en canvi, les institucions científiques, els investigadors, els professors universitaris no en són molt conscients, jo crec. I nosaltres hem intentat esperonar a institucions científiques amb poc èxit, alguns investigadors amb més èxit, a que no que deixin de fer la seva recerca i que el Rodríguez es posi ara a editar articles a la Wikipedia del seu àmbit, però que sí, en les seves classes universitàries, en els seus cursos, introdueixin activitats que consisteixen, en lloc de fer un treball que acaba només amb el calaix de l'ordinador del professor i que només es mirarà ell, en millorar els articles de Wikipedia que parlen de l'àmbit del curs. No? I això pot tenir un efecte molt important, perquè en general la qualitat dels articles a la Wikipedia, i això nosaltres ho hem mirat de formes molt diverses perquè és molt complexa, perquè hi ha molts articles a la Wikipedia, hi ha 50 milions d'articles gairebé en totes les llengües, 6 milions en l'anglesa, la versió anglesa, i la catalana, que per ser és la tercera Wikipedia que es va crear, n'hi ha 600.000. En general la qualitat és molt bona pel que hem vist, però clar, hi ha tants articles que hi ha molta variabilitat, hi ha molts articles que són dolents i que caldria doncs, refer, i encara hi ha molta feina per fer, no? Però insisteixo que és molt important des de l'àmbit no només universitari, sinó també l'ensenyament secundari, que s'introdueixin activitats perquè els estudiants puguin millorar el contingut en general de tots els àmbits, però en particular de l'àmbit científic, no? Que és aproximadament un 20% del contingut de la Wikipedia, és temes científics, doncs millorar el seu contingut. No, jo estic d'acord amb això, jo sóc un... No crec que sigui pel públic general, jo pràcticament, quan vull saber una cosa, jo miro la Wikipedia. Per cert, a mi l'entrada del coronavirus no m'agrada, jo no l'entenc. El què? L'entrada del coronavirus no trobo que estigui molt bé, hi ha una part que no entenc, bé que és relativament... Jo hauria d'entendre, penso, potser sóc jo, però no l'acabo d'entendre, però nosaltres, els nostres estudiants, fan pàgines de la Wikipedia amb el treball que fan de recerca. Saps, hem d'acabar ja o puc parlar? Ja hem acabat. No, perquè un tema que no hem tractat, que era el que m'interessava, sí, que era el tema de les dades, no? I un altre tema que és molt important, no? Les eines que desenvolupem són públiques. O anem en aquesta tendència. Estem a favor de que la publicació dels nostres resultats també estigui oberta, no? Però una altra cosa que és molt important són les dades, no? Les dades que nosaltres produïm, també són obertes, o també hi ha una tendència en el nostre àmbit, i és un àmbit que en aquest cas és molt important per les repercussions que té socials,
també hi ha una tendència que siguin obertes. I això va començar des de principis dels 80, quan es van fer les primeres bases de dades on es van posar les seqüències d'àcids nucleics. No? Suposo que tots sabeu el que és el genoma, i el genoma està fet d'àcids nucleics, que són seqüències de nucleòtids de quatre tipus, que representem en quatre lletres, A, C, G, T, i cadascú de nosaltres té un genoma, que són 3.000 milions d'aquestes lletres, A, C, T, G, i aquest genoma és el que ens fa que som, que ens fa que determina les nostres característiques biològiques, el color de la pell, etc. No? O sigui, des dels Estats Units, que són sempre els que han liderat això, des del principi va haver una gran èmfasi en que qualsevol dada que s'obtingués, genòmica, que s'obtingués sota finançament públic, havia de fer-se pública immediatament. No? I de fet, és una condició per publicar articles a les revistes, ja des de mitjans dels anys 90, que no es pot publicar un article en una revista si no publiques les dades en les quals els resultats del teu article es basen perquè tothom pugui reproduir aquestes dades i en tingui accés. No? Repeteixo, sobretot si està finançada públicament. De fet, en aquests moments l'obligació és, abans de que tu escriguis l'article, si tu has obtingut dades genòmiques sota finançament públic, les has de deixar, les has de posar a disposició del públic perquè tothom les pugui accedir i fins i tot eventualment publicar un article abans de que el públic estigui fent anàlisi d'aquestes dades. No? Això és així, però hi ha una qüestió aquí que crec que és important, que és que en el moment en el qual hem començat a ser capaços de seqüenciar el genoma de cada un de nosaltres. No? I aleshores tenim les nostres dades genètiques produïdes com a part de projectes de recerca o com a part de la medicina. No? Hem anat a l'hospital i aviat segurament, doncs s'obtindrà la seqüència del genoma de forma rutinària per la majoria de nosaltres. No? I la seqüència del genoma ens identifica plenament. No? La seqüència genòmica ens identifica i hi ha tot aquest moviment que és una mica radical en algun sentit, que diu que aquestes dades han de ser privades, que només em pertanyen a mi, que no poden ser accessibles públicament. I de fet, dins de la recerca, mentre totes les dades genòmiques són públiques sense cap restricció, les dades genòmiques, que el genoma del ratolí, el genoma del conill, el genoma del ximpanzé, no? Tot això és públic, no hi ha cap restricció. Ara, quan es tracta de seqüències de genomes de persones, la forma com s'accedeix és una mica diferent. No? Està en unes bases de dades especials i per accedir-hi has d'estar d'acord amb les restriccions que s'apliquen en aquestes dades. No? En principi, una cosa molt important és que quan s'obté qualsevol dada personal per un projecte de recerca, s'ha d'informar els participants en aquest projecte, els pacients, els individus que participen, de que les seves dades s'utilitzaran per aquest tipus de recerca i no es fan servir per... O més aviat s'estableix quines són les condicions sota les quals aquestes dades poden ser accedides. No? Per exemple, no sé si és un estudi sobre diabetis, pot ser que els participants diguin que ells només estan d'acord que aquestes dades s'utilitzin per estudiar la diabetis, però no, per exemple, per estudiar l'Alzheimer. No? Podria ser estudiar l'Alzheimer. Clar, això sembla molt natural, sembla molt lògic que sigui així, sembla raonable que sigui així, i de fet hi ha una directiva europea que es diu DGRP, no? Que és la directiva que protegeix les dades de les persones, en les quals es diu clarament que aquestes dades genòmiques són dades que pertanyen a l'individu i que és l'individu el que ha de tenir control sobre com s'utilitzen aquestes dades, i amb això crec que tots estem d'acord. L'únic problema que té en la cas de les dades genòmiques és, bueno, són diversos problemes. Primer, que la forma com nosaltres entenem la relació entre el genoma i les nostres característiques biològiques, en particular entre el genoma i les nostres malalties, perquè aquesta és la funció de la recerca genòmica, no veure què és en el genoma el que ens fa ser més alts, més baixos, tenir els colors dels ulls d'una forma o d'una altra, o tenir predisposició a tenir càncer, per exemple, o a partir de malalties cardiovasculars o Alzheimer, no? Tot això està en principi en el nostre genoma. No? I aquesta és la funció del genoma. Doncs la manera com nosaltres podem relacionar canvis en el genoma amb aquestes malalties és a través de la comparació dels genomes de moltes persones que tenen aquesta malaltia
amb persones o aquesta condició, amb ajudar a moltes persones que no la tenen i veure on estan les diferències, aquelles lletres que us he dit a la CGT, on canvien, on són diferents, jo què sé, amb les persones que tenen Alzheimer o Parkinson, amb les persones que no el tenen. No? És a través de la comparació de les seqüències dels genomes de molta gent, de quantes més gent millor, de milions de persones, de desenes de milions, centenars de milions, si poguéssim, que podem començar a entendre la relació entre el genoma i les malalties i potser, a trobar algunes teràpies que siguin efectives contra aquestes malalties. Quantes més restriccions posem a l'accés a aquestes dades, crec que serà negatiu per nosaltres. De fet, hi ha un moviment, començat també als Estats Units, que es diu Personal Genome Projects, que diu a la gent que posi en públic les dades del seu genòmic i del seu genoma i totes les seves característiques físiques. És a dir, que tothom sàpiga, pugui saber quin és el meu genoma i totes les meves característiques físiques i que els científics puguin accedir a col·leccions de milions d'aquestes dades per poder establir millor les relacions entre... La segona cosa que hem de tenir en compte és que, per molt que jo vulgui, jo no sóc el propietari del meu genoma. El 50% del meu genoma el comparteixo amb els meus pares, amb les meves germanes, amb els meus fills. Per tant, si jo decideixo posar el meu genoma a disposició de tothom, en part estic decidint posar a disposició de tothom el genoma dels meus parents. Val? Per tant, aquesta idea de que jo sóc propietari de les dades és molt discutible i, de fet, no sé si ho heu seguit una mica, però en aquests moments una de les coses que està en el camp de la investigació dels crímens, una de les coses que està en aquests moments més actuals és aquesta idea de la genètica forense. No? Estan resolvent crims que es van produir fa 30 anys perquè van agafar mostres. En aquells 30 anys no hi havia seqüències del genoma de tothom, de ningú pràcticament, però tenien les mostres biològiques, han vist la seqüència del genoma, l'han comparat contra les bases de dades, no han trobat el genoma del criminal, però han trobat el genoma del seu cosí, d'una banda, el genoma del seu cosí de l'altra banda, i a partir de saber el genoma del cosí i del cosí, han pogut deduir qui era aquesta persona, i això, en aquests moments, si ho seguiu, hi ha hagut casos bastant espectaculars de crims que s'han comès fa 30, 35 anys que estan sent resolts en aquest moment. Per tant, és una mica la idea aquesta de que la propietat del meu genoma és una idea una mica il·lusa. I finalment, perquè mantenir les dades privades té un cost molt gran, no? Has de posar tots uns protocols, uns programes, que són molt costosos, i si dediquem recursos a mantenir aquestes dades privades, no ens dediquem a la investigació. I després, perquè el fet de posar controls a l'accés de les dades posa una simetria entre aquell que té pot accedir a les dades i aquell que no hi pot accedir. No? És a dir, hi ha gent que té accés a les meves dades genòmiques, al metge, i jo no tinc accés a les seves dades genòmiques. Crec que aquesta és una simetria que no és positiva. Per tant, també en el cas d'aquestes dades que són tan personals nostres, crec que el fet de posar-les a disposició de tothom és una cosa que ens beneficia més que no que ens perjudica. No sé si tu em vols dir alguna cosa, això, perquè segur que estàs d'acord. Sí, absolutament d'acord, però només un petit però. No? Quan dius posar les dades genòmiques a disposició de tothom, sí, jo crec que això és una mica trampós, no? Perquè la major part dels que estem en aquesta sala no podem fer res amb això. O sigui, no podem fer res. I llavors el tema és qui pot fer alguna cosa amb això. I jo i la majoria de gent, hi ha enquestes que ho proven, la majoria de gent està absolutament d'acord en que aquestes dades puguin ser utilitzades per recerca. Hi ha una enquesta en Espanya que he vist, el 80% de la gent està d'acord amb això. Ara, el problema és que darrerament, i ara no tinc temps d'explicar-ho, però sabeu quines són les empreses que estan invertint més en aconseguir aquestes dades d'historials mèdics, per exemple? No són centres de recerca. Són Google, Apple, Microsoft i IBM. I, bueno, us animo que busqueu per què ho fan, no? Us pregunteu per què ho fan. No? Són les empreses que estan comprant, als Estats Units recentment Google acaba de comprar 50 milions d'historials mèdics de la cadena més important d'hospitals privats catòlica que hi ha als Estats Units, que es diu Ascension, i ha comprat les dades mèdiques de 50 milions de persones, sense anonimitzar, sense que ho sapiguessin ni les persones, evidentment, ni el personal mèdic. O sigui, va ser un acord... Bueno, Google, insisteixo, Google, Apple, Microsoft i IBM, que jo sàpiga, no fan recerca. Però la solució no és que no puguin comprar res, la solució és que sigui gratis per tothom. És aquesta.
No sé si ara hauria de canviar la pregunta pensada i preguntar directament per què ho compren. Però, bueno, si vols, després també ens pots donar alguna pista més. Jo crec que heu parlat, bueno, sobretot al començament, no? Que aquesta importància de la generositat per poder utilitzar, no?, tota aquesta informació, la recerca dels científics de tot el món per poder avançar, no? I la importància que ara té l'internet en tot això. Però l'usuari mitjà, és a dir, qualsevol de nosaltres que no estem dins del camp de determinada ciència, com discriminar, com saber on anem per exemple, a llegir un article fidedigne si ens afecta una malaltia, no? Perquè jo crec que internet és un, és a dir, obres, és un món, és un univers il·limitat, on el principal problema per una persona que no sap molt és com saber on anar, on buscar, etc. Això per una banda, però això, si voleu fer una reflexió en general, la pregunta que us volia fer és més concreta. Això potser que és la pregunta més per al Eduard que per al Roderic. Roderic, tu com biòleg computacional, si haguessis desenvolupat la teva carrera fa 40 anys, com seria, com haguessis sigut? És a dir, perquè ara parlem de que les ciències com biologia, física, matemàtica, enginyeria informàtica estan, és un camp, bueno, interdisciplinari, no? És a dir, no són territoris que es contemplen per separat, sinó que em sembla, des de la ignorància, reconec que és molt més, el futur depèn d'aquesta transversalitat i d'aquesta sinergia cada vegada més gran. Si ens pots explicar una mica com això afecta el teu camp. Si jo hagués nascut 40 anys abans i hagués començat la meva carrera científica 40 anys abans, perquè la vaig començar fa 40 anys. Bueno, no, si haguessis desenvolupat sense l'existència dels ordinadors i d'aquest món. Bueno, és que clar, per explicar, sense l'existència dels ordinadors, clar, és que sense l'existència dels ordinadors aquesta disciplina seria impossible. És a dir, sense l'existència dels ordinadors la biologia d'avui en dia seria impossible. Totalment la part que jo treballo és la part, la genòmica, és una ciència computacional. Clar, sí, sí. Ciència computacional. Però que expliquis si això no una mica. Si no hagués ordinadors no hagués pogut, no hagués pogut dedicar-me a aquesta, no hagués pogut dedicar-me a aquesta carrera. De fet, pensa que curiosament, jo vaig començar a estudiar l'any 76, no? 1976 la carrera, no? Vaig estudiar la carrera de biologia l'any 1976. Doncs aquell any, o sigui, jo el que faig ara és fer programes d'ordinador que analitzen les seqüències del genoma que es corren a internet. Val? A l'any 1976 no hi havia encara mètodes per seqüenciar el DNA, és a dir, hi ha alguna gent deia que no es podia seqüenciar, que no es podia obtenir la seqüència del genoma, i era quan es va inventar internet. És a dir, quan jo vaig començar la carrera, les coses que jo faig ara no me les podia ni imaginar. No podia ni imaginar que jo faria això perquè no existien. És a dir, que clar, si jo hagués començat la carrera fa 40 anys abans, no hagués pogut, és a dir, no és, és impossible pensar aquesta disciplina sense els ordinadors. I el que és molt interessant és que la història de la biologia molecular i dels ordinadors està molt entrelligada. Les coses passen gairebé paral·lelament. Moltes dels termes que nosaltres fem servir a biologia molecular, sabeu, replicació, traducció, transcripció, programa genètic, codi genètic, tot això passa al mateix temps que la informàtica desenvolupen els programes d'ordinador, i diuen codi i tot això, i hi ha un paral·lelisme entre les dues disciplines que és molt interessant, no? Són dues disciplines separades, perquè pensa que els ordinadors només es comencen a fer servir en recerca a mitjans dels anys 60. Quan s'inventen els transistors i els circuits integrats, abans els ordinadors es van inventar, a mitjans dels 50, no? Però realment és a mitjans dels 60. I a mitjans dels 60 es fan servir en biologia
per analitzar no seqüències genòmiques perquè no es podien seqüenciar, però seqüències de proteïnes que sí que es podien obtenir. No? És a dir, que ja 40 anys abans, no, però 20 anys abans ja hagués pogut possiblement treballar una mica amb el tema de la biologia computacional. Com dius, la biologia computacional per la seva naturalesa és una ciència que no es pot entendre sense la conjunció de ciències diferents. Ja dic, la història paral·lela de biologia i de la informàtica durant els anys 50, 60 i 70 mostra aquesta interrelació entre les ciències. Moltes gràcies. Eduard, per què compren Google, Apple i això amb les nostres dades? No. Dona'ns més pistes. Jo no ho sé, però m'ho imagino. O sigui, el que fan en alguns d'aquests casos, és que tenia una llista bastant gran perquè han fet moltes operacions d'aquesta mena. El que fan és creuar això amb els perfils. O sigui, Google, per exemple, ja sap moltíssimes coses de nosaltres. Qualsevol persona que tingui un compte a Google, pues Google sap a qui envia correus electrònics, quina mena de webs visita. Tot això és una informació superacurada sobre els nostres perfils. Si amb això pots afegir historial mèdic, doncs, per exemple, la possibilitat de personalitzar la publicitat i de fer que les cerques que fas a través de Google siguin més, diguem-ne, orientades al que ells creuen que tu vols o que has de voler, doncs encara és molt més gran. No? En alguns casos, en moltes universitats, per exemple, una altra cosa que va una mica en contra d'aquesta tendència que ha esmentat el Rodric és que moltes universitats han cedit, la meva i aquesta, la Pompeu Fabra, han cedit els seus sistemes de correu electrònic que impliquen a milers de persones, 40.000 estudiants, en el nostre cas, o 50.000 que té la UOC i la Pompeu deu tenir també moltíssims, a Google, no? I utilitzem Gmail. No? El mateix ha passat a les escoles catalanes, per exemple, a moltes escoles catalanes. Doncs ahir, per primer cop, un fiscal, en aquest cas mexicà, ha denunciat a Google Education, crec que es diu aquesta branca de Google, perquè tenen constància de que Google el que està fent és obtenir dades sobre nens, sobre els nens, sobre què busquen els nens, sobre els seus patrons, sobre els, bueno, una quantitat que, a més, pel contracte, quan una escola fa això, per contracte, en principi, Google no ha d'explotar ni utilitzar aquestes dades. Doncs hi ha constància de que ho estan fent, com molts preveiem, diguem-ne. O sigui que... Però tu fas servir Google Maps, no? Intento fer-ho servir sense ubicació. I fa servir, Google per fer recerques, sí, no? Sí, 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 sí. No fa servir UPF Maps. Bueno, perquè intento, l'UPF no ha desenvolupat cap programa d'aquests. Ja, però intento fer... Aleshores... Però faig servir un altre buscador, DuckDuckGo, que no deixa rastres, però bueno. Però bueno, responent a la primera pregunta, on buscar, jo insisteixo, Wikipedia és un bon lloc per trobar informació científica, de salut i de tota mena. Els articles de Wikipedia també tenen uns indicadors de qualitat. No? Hi ha els articles de qualitat que tenen una estrelleta, això indica que està bé, i si no tenen cap mena de signe, doncs si veiem que l'article és una mica llarg, hi ha referències al final, etc., doncs és bastant probable que sigui bo. I si podem mirar en un parell d'idiomes per contrastar el que diu, doncs encara millor. Però és en general una font molt fiable de informació. Moltíssimes gràcies, Rodric Guigó, Eduard Aibar, per aquest interessantíssim diàleg. Moltíssimes gràcies al públic. Avui, a part del nostre públic habitual, de l'UPF, estudiants, treballadors de l'UPF, la gent externa que ve, també tenim alguns professors de l'Institut, si no m'equivoco, de Granollers, que han vingut amb els seus estudiants. Moltes gràcies per ser aquí. Doncs ho deixem aquí. La propera setmana és el penúltim diàleg i parlem de la música i la pintura amb el compositor Benet Casablancas i el professor d'art Eduard Cairol. Bona nit i una vegada més, moltes gràcies a tothom.